Hola, des de la Comissió de Medi Ambient iniciem avui diversos vídeos interns, divulgatius, amb recomanacions per dur a terme entre tots i totes accions que afavoreixin el medi ambient. Què podem fer a BCA? Doncs, per exemple, podem apagar els llums i els equipaments de la sala en la qual haguem fet una reunió, per exemple, la pantalla, la impressora, el projector. També podem apagar els llums i els equipaments del despatx o del servei en el qual treballem en finalitzar la jornada, si és possible. Recordem també si hem d'imprimir un document o si potser el podem visualitzar en pantalla i si finalment cal imprimir-lo, millor que sigui a doble cara i en blanc i negre. Si voleu fer-nos arribar propostes, idees que contribueixin a la millora del medi ambient a BCA, podeu enviar-nos un missatge a l'adreça de correu electrònic comissiomediambient@bca.cat i ens agradarà molt conèixer les vostres aportacions. Moltes gràcies per la vostra col·laboració.